Un incendi instantani que plena nits d'intersticis, que plena nits d'intersticis. Jo no tinc res en contra de ninguna llengua, ni del castellà ni de l'anglès, això. Però la meva llengua, si pot ser, per davant de totes. I encara és més digne d'alabar si la feu en valencià, o en català, o conforme vulgueu dir. Cada un que ho diga com vulgui. Anar a Estall és treballar amb molt d'afany per construir una línia defensiva que ature les tropes franquistes. Contra el feixisme anem a Estall i ens lliguem les espardenyes sempre al costat de la directa. Donar a conèixer i fer visibles totes les violències masclistes que es donen en la relació dona-home. Antes, els llauradors, com tenien que fer-ho tot a mà, s'ajudaven entre els veïns. Col·laborar perquè hi hagi un periodisme més independent, més crític i més lliure. A la Dula és actuar amb llibertat i sense el control de ningú. Superarem l'individualisme que es genera aquest sistema capitalista i crearem alternatives sostenibles. És per això que és necessari que creem assemblees, que ens juntem, que fem rogle. Que quanta més gent siguem, més fortes serem. Entre la saviesa popular i mitjans de comunicació com la directa, podem passar de ser del grup dels silenciats al grup dels que criden. En els mitjans clàssics, normalment s'ataülla la realitat, però s'impedeix als periodistes que puguen aproximar-se a aquests fets, a aquestes situacions. A la directa ens aproximem, aprofundim en cada una de les lluites, moltes vegades silenciades pels mitjans de comunicació. Com el riu, va fent faena i va en la revolta, va menjant els espais, va ampliant el territori i va fent revolta.